Què et passa, Ferrocotxe? Què passa, Ferrocotxe? Bueno, anem deixant ja de banda Extremadura, ens n'anem al món virtual, al fòrum dels fòrums, a Foro Cotxes, que és visitat setmanalment per en Jair Domínguez per veure què s'hi cou entre els forocotxeros. Nois, un home amb l'oient ens passa un fil de Foro Cotxes que diu el següent: ayuda para venganza, alguien me roba la comida en el trabajo, tema serio. Home, i tant. Si ens roben el dinar al menjar, el dinar a la feina, ja em diràs tu què dines, això, no? Això és horrorós i ens podria haver passat a tots, eh? Sí, no, aquí a la ràdio no passa mai, que desapareguin coses. Mai, ningú s'ha queixat. No. Diu el mateix pòster, diu: a mi se me ha ocurrido lo básico, agregarle laxante potente a alimentos, cebo para que el ladrón se cague por la pata baja. Dius: jo no menjaré, però tu tampoc. O tu menjaràs i ho eliminaràs abans que jo. Exacte. Ha començat la gent seguint-li el fil molt directament i és pràcticament monotemàtic, eh? El primer diu: tu mismo lo has dicho, un poquito de laxante y que aproveche y por el culo lo eche. Clar. Això és de Góngora, no?, aquesta rima. Crec que sí, o de Carmen de Mairena. No sé, no sé. Està allà mateix, eh? Un altre va un pas més endavant i diu: pon veneno de rata flojo para que pille una intoxicación y se tire una semana cagando sangre en su casa. Hola. Però no el vol matar, eh? No. Només és un petit escarment. Veneno de rata flojo m'agrada molt, eh? És per anar a una farmàcia i demanar-ho, a una drogueria. Que... veneno de rata flojo, por favor. Que no és el mateix que veneno de rata floja. Per matar rates que estan fluixes, que ja és com una mena de matamosques, ja es moren, saps? Val, que és com... és com la rata és floja, ja no cal massa cosa per matar. És eutanàsia per rates, no? L'esprai barrejat amb metgina podria anar bé. No cal, l'esprai amb pentotal. Amb una mica de propofol ja a les mans, em sembla. Bueno, un altre senyor ja, dintre d'aquests paràmetres, no podíem esperar menys, un senyor que diu: cágate dentro de la comida. Que l'altre no té olfacte, no ho detectarà. No, és un animal salvatge, que també ho notaria, eh? Vinga, seguim amb el tema laxant. Un senyor diu: laxante y guindillas de la variedad más picante que encuentres. Verás qué risas la diarrea picante. Clar, perquè més allò deu coure, que se't converteix en una placa de vitroceràmica. Jo, de veritat, si algun dia feu un grup de black metal espanyol, sí, posar-li diarrea picante no està mal. Està bé. Va haver una època que hi havia molts grups amb noms així com una mica escatològics. Sí. Home, hi havia uns horrorosos que, mira, m'acabo de recordar d'un que no puc dir-ho ni per la ràdio. No, i doncs ja està, ja em serveix. Ja. No cal dir-ho. Ja el buscareu. Bé, un senyor explica un cas, una cosa que li va passar a ell i perquè serveixi d'exemple. Diu: a mi hace años me bebían el agua de mi botella que tenía en la nevera. La botella tenía escrito mi nombre. Un día le eché laxante Evacuol hasta que uno o dos días después un compañero se empezó a encontrar mal. Tenía diarrea. Lo bueno es que no le dijimos nada y seguí metiéndole Evacuol a la botella. Y se ve que, claro, como estaba deshidratado, allí iba el capullo a beber de mi botella. Tuve que parar porque acabó en urgencias con principio de deshidratación. ¡Ostras! Clar, aquest home no retenia aigua per enlloc. Agafava set i tornava a beure laxant, imagina't tu. Home, però és que sobre... ja s'ha de tenir delicte per ja beure de l'ampolla d'un altre. Sí, jo trobo que sí. És molt lleig, això. És ja rebaixar-se molt, eh? Si us plau, compreu una ampolleta, no passa res, eh? Gasteu-vos els diners. Com a mínim, home, en aigua i pa no es considera una despesa innecessària, en principi. Jo entenc que si a la feina has portat uns maquis de salmó o una mica de caviar iraní, doncs que la gent te'l mangui, no? Però, hòstia, que se't beguin l'aigua ja, és molt lamentable. És molt tercermundista, indica molt com està el país, eh? Vinga, un altre tio diu: cianuro, el que empieza a faltar al curro reiteradamente es el culpable. Doncs probablement ho sigui. Un altre senyor diu més o menys el mateix. Diu: machaca cristal y lo esparces por la comida. No! Poco a poco, el ladrón se irá sintiendo mal hasta que tenga que ir al médico y posteriormente será ingresado en el hospital. Ahí es cuando sabrás que ese era el ladrón. No, recordeu que la gent de Foro Cotxes no és metge, eh? No, ni són les persones per mediar conflictes internacionals, tampoc. No feu cas de res del que diuen aquí. Nosaltres només expliquem el que comenten i quines solucions celebrades proposen alguns problemes. Ens fem responsables del que digui la gent de Foro Cotxes, com d'un que diu: Viagra i laxante. Cagar empalmado debe ser jodidísimo. O que no treguis un ull, eh?
Sí, perquè és allò que acabes de plegat. Proporcions, vull clar, dir. Acabes plegat sobre la tassa i, clar, bueno... I mira, no volies i va passar una cosa que no volies fer. I jo vaig veure ahir al supermercat aquell poble... Què diu? Això, el súper... Ai, això és horrorós. Això és horrorós. Bé. I un altre senyor que diu... Coincido con el laxante, pero lo ideal... es combinarlo con una puerta que no se abre o un váter ocupado que cague en el hueco del ascensor. Sí, ja, és tot una estratègia maligna, eh? Molt, molt, és una bogeria. I acabarem amb un home que ha tingut una revelació, eh? Com si se li hagués acudit de cop un euro cada les bromes, només tres paraules, eh? Bocadillo de mierda. Que no sé si és que l'ha de fer molt dolent perquè l'altre no vegi, o si ha de ser una cosa literal. En fi, deixem la... Mira, abans que parlàvem de noms de grups amb noms escatològics, eh? Ostres, aquest és bo, eh? És contundent, eh? Nuevo concierto de bocadillo de mierda. Enciam, tomàquet... I l'altre ja us el podeu imaginar. Doncs sí, així estan les coses avui a Foro Cotxes. Gràcies, en Jair Domínguez, per aquesta passadeta. Què passa? Què passa, Foracotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?